Darrere meu hi ha els participants del concurs de doma clàssica que se celebra a la zona de demostracions el dissabte a la tarda. Tot i que estan caient en quatre gotes, l'activitat ha tirat endavant. Els cavalls han estat un dels protagonistes indiscutibles de la FICAR d'enguany. Un dels actes relacionats amb aquests animals va ser el concurs de doma clàssica. Hi van participar tres escoles dels voltants de Cardedeu: Ecus Aventura, Hípica Can Tram i Aguassada Fortuny Barbat. La doma clàssica és buscar el màxim equilibri amb un cavall per fer una prova on tu exigeixes que el cavall tingui la musculatura en un superequilibri, exercint uns moviments i uns aires com són el pas, el trot i el galop, amb la màxima cadència, la màxima llibertat d'expressió, la màxima flexibilitat, sense cap agressivitat, i que el cavall compleixi tots uns mètodes i tota una sèrie d'exercicis de moviments on ell es demostri els seus aires, demostri que en el mínim de passos faci el màxim de metres. Durant dues hores el jurat va avaluar un per un els genets de les tres categories. Primer la prova base de ponis per a nens i nenes que tot just comencen. Després la prova a peu de seient i posició, en la qual s'avalua el bon comandament del cavall i la posició. La reprise, l'última categoria, és la més sofisticada i exigent, reservada pels més experienciats. Segons el jurat, el nivell de la comarca promet molt. Penso que hi ha hagut diferents representants que ho han fet molt bé, els nanos han demostrat que tenen una evolució bona i demostra que aquesta comarca, la nostra comarca, la vila de Cardedeu, està molt endavant i molt ben preparada per un futur en el món de l'equitació. Al final, el repartiment de premis. El primer guardó en la categoria superior se'l va emportar Jordi Cabré, un trofeu que premia l'equilibri, la posició, el domini del cavall i l'elegància. La cobla La Flama de Farners és l'encarregada de portar les sardanes al passeig Mestre Alexandre el dissabte a la tarda. Sant Isidre no seria Sant Isidre sense les tradicionals sardanes. Un any més, l'agrupació sardanista de Cardedeu va reservar l'espai del passeig Mestre Alexandre per la cobla La Flama de Farners. La rutina és la de sempre. La cobla comença i la pista és buida, però a poc a poc sardanistes comencen a agafar-se les mans i a puntejar. Els primers són aquest grup, vinguts de Sant Fost. Mentre uns ballen com marca la tradició, d'altres exploren noves formes d'interpretació de la dansa catalana. Una tendència força criticada entre els sectors més conservadors de la sardana. En pocs minuts el passeig és ple, la rotllana s'amplia i unes 25 persones conformen el cercle de la dansa. La cobla interpreta sardanes conegudes com Un Roig, de Joan Caldés, o Saltirona, de Josep Alfariu. Al final, uns i altres comenten la jugada, reposen i poc després se'n tornem-hi. La plaça Antonita Fontova és l'escenari de l'estudi de música i de dansa de Cardedeu. Les danses i la música no pot faltar en una fira. El dissabte a la tarda, a les 7, l'Escola de Música i Dansa de Cardedeu va fer un espectacle on petits i grans abans de l'estudi van fer oferir diversos balls. La xica Yeye, Cat Ryan i altres cançons van prendre protagonisme de la mà de tots els alumnes de l'escola, des dels més petits fins als més grans. Una oportunitat excel·lent per demostrar tot el que han après aquest any i fer passar una bona estona a amics i familiars. Al igual que l'any passat, enguany tornem a tindre el trenet de la Fira de Sant Isidre amb més de 50 places reservades a aquella gent que vulgui passejar per Cardedeu. El trenet va començar l'any passat com una iniciativa per dins del projecte Cardedeu Respon per recollir aquest euro que es demana solidari per aquesta campanya, i va tenir molt èxit i aquest any s'ha tornat a repetir. És un trenet que passa pels diferents barris de Cardedeu i anem explicant anècdotes i informació que molta gent desconeixia sobre el poble. Pugen nens, grans, pares, avis, he vist algun avi per aquí, sobretot nens, perquè als nens els fa sempre molta gràcia això del trenet, i les sorpreses, doncs hi posem una miqueta de salsa, com que hi ha alguns sotracs de camí, doncs ho fem una mica aventura, no? També quan passem pel túnel, si ens dona temps baixant pel tobogant en el parc de la Serreta, el tobogant nou, que també ens hi fa molta il·lusió, i ho mirem de fer una mica dinàmic perquè els nens ho gaudeixin.
Aspecte inusual per la mostra gastronòmica, que sempre està plena a vessar. I és que només són els primers minuts de la mostra 2010. Segur que d'aquí uns minuts hi ha cua per poder agafar taula i cadira. I a poc la mostra s'omplia de cardedeuencs a la caça dels millors plats. La crisi també s'ha notat a la mostra i, per tant, des de l'organització han posat fil a l'agulla per prendre alguna mesura puntual. La crisi, a veure, com ens afectarà allò de la crisi? A veure, esperem que no ens afecti massa. No hem pujat els preus, el que passa és que ja sabeu que la crisi està tot arreu. Esperem que de cara a l'any que ve podem, a veure, donar una miqueta de una nova cara en aquesta mostra, perquè així bueno, pugui pujar una miqueta i tingui un altre renom. I bona prova que sempre n'hi ha d'agosarats n'és el Tarambana, que per primer cop participa a la mostra gastronòmica. Venim, és el primer any, i venim perquè és una oportunitat perquè la gent ens conegui i pugui mirar els plats que fem i poder venir al nostre restaurant Cafè Cultural. Les parades i els plats proposats pel primer dia de mostra feien venir ganes de menjar i a poc els plats arribaven a les taules. I a les taules els comensals es trobaven amb una sorpresa, com les pubilles i els hereus, que quan participaven en un sopar de germanor se les van haver de veure amb un mac. Enséñasela a todos, que yo no la veo a la carta. ¿Sí? Es por torrera. La carta es negra. Sí. Es un 6 de trébol. La mostra d'enguany ha apostat per canviar la música que habitualment sonava durant la ballada per la màgia. Un aplaudiment. Aquest Sant Isidre han pogut gaudir d'una nova estrena del grup de teatre cardedeuenc, és clar que sí. Amb quatre històries amb personatges i situacions ben diferents, l'Arrel Quadrada de l'Amor s'ha convertit en la nova estrena dels cardedeuencs, és clar que sí. Pep Duran ha dirigit i traduït al català la quarta obra d'aquest grup de teatre. L'Arrel Quadrada de l'Amor és un recull de quatre històries que l'autor va voler titular a les quatre, al conjunt de les quatre, com l'Arrel Quadrada de l'Amor, però de fet cada història té el seu propi títol, que nosaltres l'hem obviat per centrar-ho només en el títol principal de l'Arrel Quadrada de l'Amor. De fet, les històries, una és l'Arrel Quadrada de l'Amor, que és la primera que s'ha pogut veure i que es veu en aquest espectacle, hi ha la batalla dels Brinkmeyer, Un bon moment per canviar i Tot esperant per marxar. Aquests són els quatre títols de les quatre històries, però que en el fons agafem l'Arrel Quadrada de l'Amor com a títol, en tant que totes les quatre històries van, d'alguna manera, d'explicar que en qualsevol situació, en situacions absolutament diferents, pot sortir una petita espurna d'amor. I això doncs, en un to de comèdia i en un to de bon humor. Pep Duran diu que els agradaria portar aquest espectacle a altres pobles. Una persona raonable? Raonable? Vaig obrir la mà, què es pensa que hi vaig trobar? I jo què sé, què? 6 bitllets nous de $100.